instal·lacions del Parc Mòbil de la Diputació de Barcelona, on oferim els serveis de mobilitat per tota la corporació. Oferim serveis de vehicles en conductor, serveis de vehicles a disposició del personal, un servei de manteniment i reparació de vehicles i un servei per gestionar tota la flota corporativa. Actualment tenim 421 vehicles. Des de fa anys estem treballant per oferir una mobilitat sostenible en els nostres serveis, però actualment tenim una fita molt més ambiciosa, que és arribar al 2030 amb una flota corporativa de vehicles de la Diputació de Barcelona que generi zero emissions. A les instal·lacions del Parc Mòbil tenim el taller de manteniment de vehicles, que contribueix a la mobilitat sostenible amb una sèrie d'eines i recursos, com per exemple la màquina d'hidrogen descarbonitzadora del motor, que elimina els residus del motor per afavorir que es redueixin les emissions. El nostre tonat de rentat depura les aigües després de cada rentat i les torna a utilitzar per rentar els vehicles i per regar el nostre mur ecològic, que és de vegetació. D'aquesta manera, podem tenir vegetació i zona verda dintre de les nostres instal·lacions. L'edifici del Parc Mòbil és un edifici eficient. Gràcies a les seves plaques fotovoltaiques, aprofitem l'energia solar per generar energia elèctrica i escalfar l'aigua sanitària que consumim. Això fa que contribueixi també a una mobilitat sostenible.